estem en directe des de Tàrraco Center. Aquí us presento l'heroi de la pel·lícula. Ell és el del miler de quilòmetres. Ell surt el del miler de quilòmetres. Què passa? Aquest és l'heroi el que està arreglant les màquines. I tant, no faràs el millor. El millor? Ja salta, ja no salta, eh? Si no salta. Aquí tenim artistes en aquesta placa. Sí, sí. De quilòmetres. Salut, Joan, salut. Per molt més.